Vegem les passes que cal fer per crear un blog utilitzant wordpress.com. En primer lloc hem d'accedir a la pàgina de WordPress. En espanyol és es.wordpress.com. Podeu veure aquí dalt. Un cop som aquí, premem el botó de registrar-se. A la següent pàgina ens demana un nom d'usuari. Per exemple, li posarem Leibovich. Introduïm la contrasenya que voldrem utilitzar dues vegades i després l'adreça de correu electrònic. Acceptem els termes del servei i cliquem següent. Tornem enrere, però. Recordem, nom d'usuari, contrasenya, repetint contrasenya, adreça de correu, acceptem termes, següent. En aquesta segona pàgina tenim, en primer lloc, el domini, la URL, que serà a través de la qual accedirem al nostre blog. Veieu que és el nom d'usuari.wordpress.com. El següent element és el títol del blog, que podrem canviar una vegada dins. L'idioma de l'administrador, opcions de privacitat, cliquem sobre registrar. Com heu vist, en aquest segon pas ni tan sols cal que modifiquem cap element. Tercer pas, ja tenim blog. I ara simplement podríem anar a escriure el primer post. Com veureu més aviat, comença a carregar la plantilla d'administració, que és aquesta. Per tant, a partir d'ara ja podem escriure. Si cliquem sobre aquest enllaç Ver Sitio, anem a la part pública del nostre blog. El títol que us deia, i fins i tot tenim una primera entrada de mostra.